Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les canto i així les dic. Al món rural hi ha més coses a part de cultius i a part de gent que es dedica al camp, evidentment. Avui vaig a mostrar-vos una tècnica, podríem dir-ho així, que a poc va perdent-se, però esta persona a la que anem a entrevistar està recuperant-la, està fent cursos per a que la gent s'inicie i inclús ha escrit un llibre sobre esta tècnica. Així em pariren i així estic. Parlem dels marges i els murs de pedra seca. Així que ens n'anem a Turballos a conèixer a Ivana. Vinga. Cante l'amor i les parelles. Ens trobem en Turballos, en Ivana Ponsoda, i la primera pregunta que se m'ocorrit fer-te és com arriba una arquitecta de carrera a enamorar-se de fer marges de pedra seca? Pues perquè l'arquitectura per mi és precisament això, no? La manera de construir aprofitant l'enginy de les persones. I clar, jo quan estudiava, que això no ho donen en la carrera, crec que ara tampoc, això va ser un descobriment per mi de dir, ostres, soles en pedra i es poden fer hasta... N'hi ha edificis com en Escòcia es diuen brots, que tenen com si foren uns 15 metres d'alt, parets, soles de pedra en sec. I sense formigó ni res. Sense res de formigó. I dius, ostres, o sigui, que si col·loquem bé la pedra sí que aguanta mansalva, això, i sí, és superresistent, es poden fer mogolló d'elements diferents, funcions quasi contraposades, com per exemple les parets d'un pou que han de ser drenants, o un marge, o cobertes impermeables, com les de les casetes. Són funcions contràries i soles en pedra, depèn de com la col·loques, pots aconseguir una funció o l'altra. Doncs clar, tècnicament això és una passada, com a arquitecte a mi em va fascinar. Però clar, això en la carrera ni papa i de repente tu descobreixes ixe art i tens que aprendre pràcticament des de zero. Clar. Ahir encara n'hi havia alguns huelos, però ja jubilats, que s'havien dedicat a això i els buscaven perquè vingueren a ensenyar-nos un poquet. I bueno, mira, observant-los sobretot i això, perquè ells venien com si estigueren treballant als talls, saps? Pim-pam, pim-pam. Doncs el que podies veure, anar provant i molta pràctica, al final t'ensenyes. Perquè al final, quina ve a ser el que és la història dels murs de pedra seca o dels marges de pedra seca? Perquè en el seu dia, clar, imagina que antigament no tindrien tanta facilitat per formigonar qualsevol terreny com això han tingut molts anys. Per què agarren pedres i comencen a col·locar-les per a fer murs? Tant així com, per exemple, a la zona de Castelló, de l'interior de Castelló, que n'hi ha mogolló també de marges de pedra seca. Per què fan això? Primera, perquè n'hi ha molta pedra. I segona, perquè aquesta pedra molesta, en realitat. Al final, si tu vols un bancal treballable, la pedra l'has d'anar traient. Entonces, en vez d'amuntonar-la, que ocupa molt més, si la ordenes en una construcció, ocupa menys i, a més, obtens alguna cosa. Per exemple, un marge, una caseta per deixar ahí les ferramentes o el que siga. Doncs, clar, on veig pedra, històricament, n'hi ha pedra en sec. Des de temps impossibles. O sigui, des que les persones comencen a necessitar coses, agarren els materials que tenen en el seu entorn. I això vol dir, des dels ibers, vull dir, qualsevol civilització antiga ja ho utilitzava. En més o menys desenvolupament, però... I, clar, al final, ara tenim molt disponible el formigó, però antes la pedra és el que tenies a mà, no el costava, més enllà de treballar-la o treure-la del terreno, que ja n'hi ha faena. Un marge com estos, això d'un faenón de por. Però això és perquè ho tenien a la mà, també. I realment és que és una tècnica, a mi m'agrada molt perquè és molt autònoma. No necessites alta tecnologia. No necessites una gran ferramenta, el martell, i inclús podries construir sense martell. No necessites una quadrilla de 30 persones. Quasi tu soles també pots construir-te-ho. No necessites aulla. Entonces, clar, al final, en qualsevol racó on hi ha pedra, podries fer-te ta casa, un pou, un marge, el que siga. I això dura per 100 anys un dia. Sí, més de 100. Vull dir, clar, jo sempre he vist que normalment sempre han lligat sobretot a les oliveres, on més ho he vist jo és, ja t'he dit, en la zona d'interior, oliveres, almelers, territori de secà tota la vida, i ho han fet sobretot per evitar les correnties i per evitar que aquesta terra fèrtil que tenien en els camps se n'anara
se n'anara i anava encalant els camps. Clar, la funció bàsica del marge és això, és un control hídric, diguem. Al final, sobretot en el clima mediterrani, no? Que tenim èpoques de molta pluja i de molta sequera, el que interessa és que quan plou l'aigua filtra i mantinga la saó del bancal, però no n'hi hagi un excés d'aigua. El marge és com una capa drenant perquè darrere d'esta pedra que es veu n'hi ha molta més pedra, que és el cascall de darrere. La gent a voltes pensa que el marge és només esta cara de pedra i darrere hi ha terra, però no. I, clar, què passa? Que quan plou molt, l'aigua entra al terreny, del terreny passa a través de la capa drenant esta i ix fora. Entonces manté la saó, però no un excés d'aigua. I per això aguanten molt millor que potser és de blocs de formigó, perquè al deixar eixir l'aigua no es crea una pantalla que està espentant. És que el terreny quan es banya pesa molt més, entonces genera moltes més espentes sobre el mur. Si tu li dones eixida a aquesta aigua, té que aguantar menys pes. I a més això evita, sobretot en pluges torrencials, que estem més acostumbrats així a voler-les, a aquests corriments de terra i que tota la terra superficial dels camps de cultiu se'n vagi així, perquè al final així l'aigua cau en tromba, però després poquet a poquet, per mig de les pedres, va eixint. Claro, sí, sí. Si no estigués al marge, s'aniria perdent terra del bancal contínuament. I desapareixeria. Clar, abans, per exemple, em contava el meu veí masover que tenies una setmana, quan s'havia caigut el marge, clar, el marge sempre és del de dalt. Entonces, si tu estàs en el bancal de baix i el marge t'està ocupant part del teu terreno, a tu el molesta. Entonces, si no començaven a arreglar-lo en una setmana, la pedra i la terra pel de baix. Els dos materials eren molt valuosos. La terra te la quedaves tu en el bancal i la pedra la utilitzaves per les teves coses. O sigui, li podries furtar la pedra de dalt, bàsicament. Claro, però era legal, diguem, perquè és com a mi m'estàs invadint, no? Entonces, clar, al final crec que aquestes coses estaria bé que recuperar. Home, sí, clar. És com no n'hi ha tant de marge perdut, però clar, el de dalt és que va perdent terra contínuament, si no té el marge... Això parlem moltes voltes, sempre han dit, ahir en la Ribera n'hi ha una dita que es diu que la gallina de dalt caga la de baix. Allí ho gastaven més per estàndards de rec, de que quan t'agrava la sèquia, el camp que estava primer del tor de rec és el que tenia sempre preferència a regar, perquè és el que més alt estava, i perquè en teoria aquest camp li havia costat més diners que els de baix, per el simple fet que tenia prioritat per regar davant dels de baix. Pues en aquest cas és una cosa molt pareguda. Entonces al final tu descobreixes aquesta tècnica, comences a buscar a gent major, jubilada ja, que antigament sí que es feia, perquè era un ofici que pràcticament no s'havia perdut, però estava ja en vies d'extinció, com si diguérem. Sí. L'única gent que jo coneixia en aquell moment eren tot gent jubilada, imagina't. Gent jove, ningú. I sí, clar, vam anar a buscar-los per d'això. Sí que és de veres que ara, passat els anys, he anat coneixent a més gent i n'hi ha pobles com Borriol, Llutxent, que han tingut molta tradició, i sí que han hagut famílies que s'han anat passant el coneixement de pares a fills. Però esta és la generació perduda, vull dir, ja no va a continuar. Jo, els companys del gremi, ningú dels que tenen, des que estan, els seus fills van a dedicar-se, o les seues filles, a dedicar-se a la pedra, en realitat. Ningú li interessa. I dius, ostres, però és un ofici que és supersatisfactori, perquè quan acabes dius, hòstia, que guapo lo que s'ha quedat. Es guanya bé, és un jornal digne, més que el d'arquitecte, ja el dic. Imagina't. Però que s'ho mereix, també, que ahir n'hi ha molta feina. I després, jo què sé, estàs a l'exterior, saps, fas exercici físic, la gent se'n va i paga un gimnasio, això... Sí, jo ho veig moltes voltes perquè, parlant de Fran, el de Planes, que tinc prou relació amb ell, i moltes voltes puges vídeos a 35 graus, a 40, pegant vinga la martella en la pedra per anar col·locant, però el tio també fa un garrot, vull dir, al final, exercici físic, evitar que, jo crec que un poquet com qualsevol faena té les seves coses bones i les seves roïns, a voltes més dur o menys, però veure un mur com estaves dient-me antes, que així enfront tenim una paret de formigó que ja està a reparar almenys 3 o 4 vegades. Este mur no sé els anys que portarà així, i no hi ha ni una pedra que estigui això, té una pendent... No sé, me pareix una cosa molt curiosa de dir, això estarà així una animalada d'anys, és una marge alta, allà dalt estan les oliveres, i ahí continua. Este marge segur que tindrà vora 100 anys, perquè estem ja en el 26 i en el foto aèria, la primera que n'hi ha, que és del 40 i pico, ja estava. El vol americà. L'americà és del 56, crec, o així, però vaig trobar uno un poc anterior dels 40. I ja esta parcel·la existia com a parcel·la de cultiu.
si existia la parcel·la, existia el marge. Claro, Els marges es fan la primera volta que es fa una reparcel·lació. Entonces, clar, ja no vull dir-te, en Borriol en vam trobar uno que estava marcat la data a 1922, i això ja passava de 100 anys. Sí. I també era un poc així, molta tombaeta, els marges ben fets poden durar un animalà. Al final realment així estem pràcticament, si no en un barranc, en una escorrentia prou forta és un barranc, sí. de la muntanya. Si no fas això, així no quedaria ja, bueno, sí, s'haurà fet molt ample i haurà desaparegut ja tot, de per així. I a partir d'ahir, quan tu vols fer un marge d'aquest tipus, així perquè la gent vega tot el procés que necessites per a fer un marge d'aquest tipus, com comences? Vull dir, arribes al puesto, traus les línies que vols, i busques la pedra o com se fa? Sí, clar, la pedra és imprescindible, és de les poques coses que fan falta. Però una volta és clar que tingues pedra, sí que la idea és pensar primer si una cosa és rehabilitar una solsida, que t'has d'adaptar un poc a lo que n'hi ha als laterals, i l'altra és fer un marge nou. Si l'has de fer nou, hauràs de plantejar la línia de la base, a veure on vols que vagi, si és més per acá, si més per allà, en curva, en angle, el que tingues que fer. I després la tombaeta, que això és molt important també tindre-ho clar. Els marges sempre han de tindre una tombaeta perquè l'espenta del terreno és en horitzontal, entonces si es feres verticals tindríem més possibilitat de caure. Sempre tenen inclinació i els bons margenaors, a part d'inclinació, la fan aixina com en curveta, com si fos un arc. Saps? Faria aixina. Sí, vaja, en comptes de com si fos una roma d'estos o que queda... Entonces, una volta tens ja clar la inclinació i la base, es començarà a posar pedra. Són les pedres de cara, que són les que veiem, que aquestes sí que s'han de treballar per fer-los una cara recta, que vagi adequada a la inclinació que li toca. Sempre han d'anar pacadins, que això és una cosa que molta gent fa trampa. I n'hi ha unes regles bàsiques, no és a voleo ni per intuïció, saps? És una tècnica que es podria normalitzar molt bé, realment. I darrere d'esta pedra de cara n'hi ha un bon tros de marge de pedra encara, que és el cascall, que és pedra més menudeta, però també col·locaeta, i que pot arribar a 1 metre, depèn de zones on hi hagi problemes d'escorrentia, pot tindre 2 metres de profunditat. O sigui, la pedra de darrere no és pedra directament per reomplir, és pedra que també l'has anat col·locant darrere d'esta que és plana, per estàtica també, suposa, a part d'això. Sí. Per a que quede més bo. La cosa és que la de darrere, un home, a mi, un margenador d'estos que venien a ensenyar-nos, dien poques coses, però el que dien eren tots refranys, que la veritat que era la base de l'ensenyament. I dia, hasta el ripio n'hi ha que paredar-lo. O sigui, el ripio no és tirar-lo i ja relleno, sinó que quan tu el col·loques ben col·locat i li dones prou profunditat, això fa que no es puguen manejar les pedres quan ve l'espenta del terreno. Entonces l'aigua ix i la terra es queda. I si no tens pedra, què fas? La tens que portar de fora, m'imagino. Clar, quan no tens pedra has d'anar a una cantera a per ella. I m'imagino que serà pedra... Antes la traien de baix del terreno. Com de baix del terreno? Per exemple, quan feien un bancal, baix n'hi ha rocamare, entonces anaven picant tota la rocamare, traient-la del terreno com si foren canteres, però en el propi bancal, i tota aquesta pedra és la que utilitzaven pels bancals. Claro, perquè al final estem parlant de que solera de terra no n'hi ha, així com jo, per exemple, tinc camps a vora riu que n'hi ha 5, 6, 7 metres de terra, que és tot terra, així quan fas un clot ja tens la muntanya baix. Ah, sí, n'hi ha molta pedra baix, sí. I aquesta pedra és la que trencaven per anar acoplant una al costat de l'altra. Sí. I no s'utilitza ningú tipus de pegamento, anem a dir entre cometes, per a pegar una pedra a l'altra, sinó que és anar col·locant-les una al costat de l'altra. Sí. Mira, si tu li posares qualsevol pegamento, siga cement, siga terra o el que siga, passaria el que passa en els blocs de formigó, que es faria una pantalla que no permetria que isquera l'auia i estaria espentant en molta força al marge i col·lapsaria de colp tot com una pantalla. I, claro, la qüestió és que tu les veus col·locadetes les pedres, dius estètica, però no és estètica, és... Clar, sí, estètica me referia a que quede el marge pla i es vega des de fora d'una manera. Tot continu, però que és de veres que és bonico, saps? Que estèticament és molt xulo, però realment estan col·locadetes així adaptant les formes perquè realment això és el que la fa forta. Si tu complixes un poc les regles de posar-les pacadins, que les formes encaixen com si fos un trencaclosques, que vagin tocant-se totes unes a altres, que tapes juntes. Tot això, al final el marge és el que fa que aguante. No li fa falta ningun tipus de cement. De fet, en el marge és contraproduent posar-li cement. Però per el drenatge, Claro, sí, totalment. I després, ara, parlem un poc de l'actualitat, perquè jo sí que m'havia escrit així unes cosetes
de que quan s'abandonen el territori, quan s'abandonen els bancals, quan s'abandonen els camps, ja no només perguem cultiu, sinó que perguem també aquestes coses, perquè així al final els marges en un principi se feien per cultivar i si se perd el cultiu se perden els marges que al final els que els mantenen són els mateixos llauradors que estan cultivant-los. Avui en dia continua tot igual, així. Clar, és que va tot en un pack, no? L'abandonament del món rural, l'abandonament dels bancals i l'abandonament dels marges, l'abandonament de l'ofici, i és tota una cadena. Però clar, al final, no sé, crec que hauríem de tindre una visió un poc més a llarg termini, no? Que igual a aquesta generació estem desperdiciant-ho tot, però igual arriba una altra i diu, ei, que bé, els bancals, no? Nosaltres ens han arribat uns marges que han costat molt de fer i duem molts anys en peu. I encara estem gaudint-los, saps? La gent que tenim oliveres, tenim cultius de qualsevol tipus, estem disfrutant els bancals. Claro. Entonces hauríem de pensar un poc també de mantenir-los man que siga per les futures generacions, no? Jo ho veig sobretot perquè en la zona de Ribera, al final d'on jo vinc, és tot molt pla. Però una volta passes ja a la Ribera Alta, el principi de la Ribera Alta, la zona de Benicú i Alzira i tot això, allí ja n'hi ha muntanya, i no està l'hospital i tot això, i allí n'hi ha parells de pedra també, però són cudols. No recorde ara si estan en formigó o no, però vull dir, també se feren moltes finques de taronxer en cudols, també ficats un damunt de l'altre. Paregut així, no era pedra tal qual, perquè m'imagino que no tindrien el mateix tipus de pedra, però era diferent, però suposo que el sistema serà bàsicament el mateix. Al final en cada lloc s'utilitza la pedra que n'hi ha, i si és a la vora d'un riu, estarà en pedra de riu, que redona, pareix impossible, però també es fan marges en això. En el Maestrat tenen una pedra molt rectangular. Molt planeta vaig veure jo també. En Vilafranca molta llosa. Sí. I entonces, clar, la pedra, el marge. En lo que n'hi ha juga, que diuen. Claro. Entonces podríem dir que els nostres avantpassats eren molt més sostenibles que nosaltres. Home, per supost. Això és una locura, el que estem fent nosaltres avui en dia, no? Sí, o sigui, jo sempre dic que moltes voltes estem destrossant el territori fent xalets i fent urbanitzacions i tot això, però penso que inclús en matèria llauradors tindríem que aprendre un poc de tot el que es feia antes, tot i que estem fent-ho perquè serà molt més sostenible que fer qualsevol paret de formigó que fem nosaltres avui en dia. Jo crec que no és qüestió de romantitzar el passat, perquè sinó de reconèixer que tenia un sentit tot el que feien. Almenys parlem de la pedra Nàsec, per exemple, no? Clar, no feien... Això costa un animal de fer. No ho feien ni per estètica ni per estic avorrit. Era perquè, t'ho imagina't, en zones com esta, que és de muntanya, si no tinguérem marges, no tindríem superfícies planes cultivables, seria molt difícil cultivar moltes coses que han pogut cultivar durant tots aquests anys. Entonces, realment sí que tenien una funció molt important els marges i li dedicaven el temps corresponent perquè s'ho mereixia. Entonces, clar, si assumim que la gent d'abans va fer coses en un sentit i veiem que ara ens poden ser útils per lo que siga també, la pedra Nàsec és superútil per moltíssimes coses. Ja no parlem sols de marges, però de casetes, control tèrmic, inclús contra terratrèmols, contra incendis i tot així. Té un munt de propietats. En les ciutats, per exemple, que és un problema, els paviments impermeables, ara són tot humitats pel terreno. Claro, si tu fas un paviment permeable com són les empedrats de pedra en sec, t'estalviaries molts problemes d'humitat, podria haver més vegetació, fer les ciutats més verdes. Crec que precisament ara és quan hauríem de posar en valor tot aquest trellat que tenien abans. Jo ho lligo molt sempre perquè parlem de quan al dia de la Dana, que tinguérem allí baix, en la Ribera Baixa, un poquet a l'alta també, però tenim a la vora del riu les motes, que se feren fa 200 anys, que ho feren els llauradors de l'època de la Ribera per a evitar que s'inundaren els pobles. La mota al final és un marge com este, però que és de pedra i terra, que és el que tenien allí també en aquell moment. Més o menys està a uns 100 metres del riu, ara com el riu en 200 anys s'ha manejat un poquet, hi ha zones que canvia, però que eixa mota n'hi ha com 3 punts o 4 des d'Algemesí fins a Cullera, que són com més dèbils. I se va fer aixina perquè si trencava per ahir l'auia, quan venia qualsevol, en aquella època qualsevol gota freda d'estes de l'hivern, que venia molta auia pel riu i el riu s'unflava tant que al final per algun lloc tenia que eixir, i aquests 3 punts més dèbils trencaven per ahir i no li feia mal a ningú. O sigui, vull dir, tirava pescats de cultiu, anava a buscar l'albufera per un puesto o l'antic caus del riu per un altre,
I analitzant-ho o contant-ho, la gent que ho entén, a mi me diuen, és que això fa 200 anys, els llauradors d'aquella època ho sabien i ho feien aixina, sin embargo, després han fet carreteres propet, o això, que això, els més sabuts que diguem moltes voltes, que han estudiat i han tingut una carrera, no ho han tingut en compte i ha provocat, per exemple, que Riola s'inundara aquell dia perquè la carretera que feien entre Riola i Polinyà l'elevaren 1 metro, no tinguent en compte que per ahir n'hi havia una zona més fluixa de la mota, que si vingueren a arribar per ahir rebentava la mota i se n'anava a buscar l'antic cauce del riu Xúquer, que anava a desembocar a l'estany de Cullera. Vull dir, a mi quan m'ho contaven això jo vaig quedar flipat perquè sí que m'agrada molt conèixer el territori on estic i algunes coses d'això ja sabia, però fins a tal punt que fa 200 anys ja sabien que per ahir trencava o antigament per ahir anava un bracet del riu quan s'unflava i que avui en dia tot això no es té en compte. No, no es té en compte. És que crec que n'hi ha un problema per tota aquesta gent sabuda que dius tu, que és que tindrien que eixir un poc de l'oficina de tant en tant, saps? Sí, I baixar al carrer. sempre ho han dit. Jo quan estava d'arquitecte ja mos passava també, i mira que arquitectes també són com gent sabuda, però estàs en l'obra i dius, me caguen, és que estan fent la normativa, no baixen a l'obra, perquè mos posen unes coses super rares per poder-les complir, no? Com a normatives. I clar, en tot això d'aquestes coses és que és això, abans la gent tenia autonomia per fer i desfer i per això plantejaven de fer aquestes coses i les feien. Ara, quan és que començar a demanar permisos i les normatives que fan, no es pot. Llavors va perdent-se tot aquest coneixement. Jo m'he trobat també estudiant i mirant coses, a voltes sorpreses de dir, ostres, que intel·ligència, saps? Per això l'ofici és patrimoni, no? Perquè realment hi ha molta intel·ligència darrere. Les pedres, normalment, si tu poses una pedra damunt d'una porta, com a flexió no funcionen molt bé, acaben trencant. Entonces ells ho sabien, no sabien d'estructures, però sabien que això era un problema i entonces moltes voltes tenen arts de descàrrega amb pedretes aixina que li lleven pes. Detallets això que dius, ostres, és que ho tenien pensat tot, saps? L'experiència de fer-ne un muntó és el que anava donant-los la història. I a partir d'ahir, a tu se t'ocorreix, després de tot això i d'estudiar l'ofici, escriure un llibre també sobre la pedra seca. Clar, és que jo fa molts anys que em vaig donar compte que s'estava perdent l'ofici i vaig començar a fer cursos i això, d'iniciació, perquè abans tota la gent tenia un mínim de coneixement. Tenies estos marges, caien 2 pedretes i les col·locaven. Però ara això quasi ningú té res d'idea. Entonces, cursos per un mínim concepte d'arreglar-te un marge a casa. I clar, ahir jo em donava compte que feia falta, la gent a voltes em deia, pues passamos les diapositives, passamos els apunts, i jo deia, mare, això és un poc xabacano, s'ha d'estar així a fer de qualsevol manera. Però els apunts que tu arreplegaves dels cursos que feies. Clar, jo anava creant els meus apunts, diguem, per oferir un poquet el que a mis abuelos no m'havien explicat, perquè els abuelos d'antes no t'explicaven coses. Ja, sí, això crec que en tots els oficis ha passat el mateix. Entonces jo intentava ser un poc més didàctica explicant-los i a més com soc arquitecte, conceptes estructurals també, de com funciona estructuralment un marge, que és diferent a una paret a doble cara o coses així. Entonces, clar, era tot un poc cutre i vaig pensar que arribat un punt, que estaria bé intentar recopilar-ho tot i fer un fulletí. Però, clar, ja que estem, lo típic, és lo de la UNESCO que ha eixit, lo dels gremis, que s'estan creant gremis, i la formació, com està? Perquè molta gent també em preguntava, i jo em puc ensenyar més? Entonces vas recopilant coses, i arquitectes, enginyers i tota aquesta gent que no aplica la pedra en sec perquè no té ni idea, que tinguin un poc de recolzament, no? I al final va ser un llibre. Però bé, està funcionant molt bé. M'ha sorprès perquè pensava que aquest tema no interessava molt i al final hi ha molta gent curiosa que sí que... És que jo penso que no només per la curiositat perquè la veritat jo ho desconeixia fins que vaig conèixer a Fran un poc més i me contava les coses, només la curiositat de dir, és que això porta així 100 anys o per ahir i no ha caigut quasi ni una pedreta i veus, dius, n'hi ha pedretes grans, xicotetes, i és quan tu ara dius, clar, és perquè les xicotetes li lleven pes, les grans van ficant-se aixina per... Me pareix una cosa molt curiosa i ja no només per saber un poc més del que ens envolta, sinó per gent que potser té la curiositat de reparar-se els seus marges que tinga ell en el seu bancal o inclús en un futur dedicar-se a això perquè així la feina no se l'acabeu. No se l'acabeu, no. De fet, n'hi ha feines que no es poden fer perquè no som prou gent, directament. I es queden, es perden, subvencions que es perden, gent que al final opta per altres tècniques perquè al final ningú li ho pot fer.
Som prou gent en el gremi, i anem passant-se les faenes que uno no pot fer-li, les passa l'altre, però no és suficient. La gent està a llistes d'esperes de 2 anys, imagina't. Perquè a part, clar, jo normalment això quan ho veiem és quan anem per el camí, per la carretera, els murs, els marxens, algunes carreteres també d'això. S'utilitza també, m'imagino que en xalets que estiguen al mig de la muntanya d'estos que es construïren fa 30 anys per a fer les parets també més acordes en el territori que ens envolta, però també tinc curiositat d'aixos ajuntaments també que estan preocupant-se un poc per el seu entorn i fer algun pontet, algun camí, alguna sèquia de marge, també estan fent-ho, estan intentant recuperar tot aquest patrimoni que teníem antigament. Jo crec que és perquè som també zona turística. Entonces, la qüestió és que n'hi ha molta subvenció. I els ajuntaments que volen les agarren aquestes subvencions, que per això estan, i les dediquen a arreglar elements històrics, com el camí real, les sèquies, el que es troben. Entonces, clar, ahí també n'hi ha molta feina en aquestes coses. Perquè ahir a Evo, per exemple, vam estar arreglant uns senders antics que comuniquen pobles. Això, tu arribes allí i és la típica sendeta de muntanya de 50 centímetres. Quan comences a netejar, eren camins de quasi 2 metres d'ample, tot amb pedraet. Clar, això és un tresor, saps? Com si foren calçades romanes d'estes antigues que estan ahí. I clar, això, si es poguera recuperar, també li donaria molta més vidilla, ja no és per el turisme, que és jo crec que la raó per la que n'hi ha subvencions, però que realment, si recuperem els camins de poble a poble, ostres, això és un lujo, que anar caminant està bé, també. Això és un luxe perquè, bàsicament, sobretot per aquestes zones que dius tu, les carreteres normals ja estan empestades de ciclistes, ja costa anar per ahí, però poder fer rutes de senderisme o d'anar a caminar d'un poble a l'altre per antigues calçades d'estes de pedra, jo crec que això és un patrimoni que ojalà es pugui recuperar, malgrat que siga perquè volen fer-ho més turístic i atraure més gent, però mira, mal per altre, al final recuperem la nostra història un poc que teníem ahir. Aquestes sendes estan, a més, molt ben traçades. No van per qualsevol lloc, saps? No és que agarres serra amunt a diestro i siniestro, sinó que estan molt ben pensadetes per fer un camí el més recte possible, el més ràpid, de la manera més còmoda. Perquè penseu que abans la gent anava a carregar en els animals i tot, i entonces tenien que ser... Clar, també els traçats que es perden és el que parlàvem abans, mare meua. Estem desperdiciant una de coneixement, no? De coneixement, sí, perquè alguna volta m'ha paregut curiós perquè típiques fotos que diuen és que mireu estos arquitectes que saben a muntó que per fer una puja a una muntanya, en comptes de fer-la recta, han fet 27 curves per pujar-hi. I això dius, home, paio, és que hi ha un desnivell de 400 metres. I això, si fas una puja d'això, si vagis estar en el cotxe, igual, si el fallen els frenos vas a parar d'ací a Valladolid. I les sendes aquestes m'imagino que estarien fetes en la mateixa idea, per poder castigar el cos el menys possible, arribant al punt el més ràpid possible. Sí, i a més protegides contra la pluja forta, que també hi ha aigüeres en els punts que toca, el mateix que dius tu abans, en els punts que saben on pega fort, en les curves, per exemple, hi ha com una espècie de desaigües fets en el propi empedrat, perquè desaigüe ràpid i no vaig a trencar l'empedrat. O sigui que al final estava tot prou pensat. Molt curiós tot això, i tot això recopiles un poquet en el llibre i en els cursos que fas i vas contant-ho. El llibre és un poc per això, per tindre un poc de coneixement general, intentar recopilar tot el que he pogut, però en un llenguatge planer, saps? Tampoc és un llibre tècnic, però sí que pots donar ferramentes a la gent. Després t'has de posar, que també has de tocar pedra, no? Això d'agarrar el mà i clar, perquè això no ho hem parlat antes, que si no tens les pedres així, les portes una cantera, al final, i vas moldejant-les tu un poc al deixar, perquè quan veig que agarren el mall i es fiquen vinga la malla en la pedra per anar fent els trossets i anar acoplant-los i anar ficant-los, jo no sé si seria capaç de... A veure, també n'hi ha que saber pegar-li, no és sols fer el bruto, perquè al final quan li saps pegar estalvies molta força. O sigui, el mateix cudol ja saps tu, o ja tens idea un poc del punt antes que pegar-li per trencar-lo i que ja vegi cintes trossets. Tu pensa que si li pegues on toca, igual en un colp trenques. Si tu vas a lo loco, pots estar pegant-li 30 colps i deslllomar-te ahí no aconseguiràs res. Jo què sé, el martell igual, el martell de margenar és un martell específic per d'això. No és un mall normal? No, és un martell que es pareix a un mall, però té una part quadrada, el podia haver portat, una part quadrada i una part en punta.
i entonces la part quadrada és com si fos una maceta però no té els angles biselats. Entonces quan tu pegues, talla exactament la cara recta. En una maceta normalment fa llesquetes, no és tan precís. I el mànec és més llarg que el d'una maceta i també si l'agarres des de baix i li pegues en força, trenca perfecte en un únic colp. Clar, això quan no saps molt bé com pegar-li fas molta força perduda, però després quan això... La gent que sap, n'hi ha gent des de les quadrilles que es dedica a trencar pedres, són trencaus de pedra. Trenquen pedra i altres les col·loquen. De fet, n'hi ha gent que li agrada molt aquesta part de... No volen posar pedra, volen trencar-la. Volen trencar i prou. Estan ahí viciats, ahí pim-pam. I tenen una tècnica I claro, se desahoguen. Clar, i és una tècnica perfecta, o sigui, ho fan superràpid i superbé, perquè saben on hi ha que pegar-li. I després, a nivell, per exemple, perquè al final tu eres dona i jo conec a Fran, home, ho conec 50-50, però en el gremi que teniu d'això, que a més tu eres la presidenta, si no m'han enganyat els datos, del gremi de marxenaors, com teniu el tema de les dones i els homes que estan treballant? N'hi ha moltes dones, n'hi ha poques? Mira, el primer és gremi margener, no de margenaors, precisament per això. Perquè al final és un ofici molt masculinitzat i en general a les dones ens costa moltíssim que el vegin com una més, diguem. Sempre és com, bueno, ja, però teniu menys força, li dic, ja veurem, per lo que n'hi ha que fer estem ahí iguals, vull dir... Sí, al final si estàs dient que n'hi ha tècnica per trencar la pedra i després per col·locar, vull dir, al final que tinguem més força o menys, el que té que tenir és la tècnica per pegar-li. Quan una pedra és tan bèstia que jo no la puc agarrar, ni tu, ni l'altre, ni ningú la pot agarrar. Ve una màquina i l'alça, saps? Ja està, acabem antes. Al final, evidentment que n'hi ha que tindre un poc de força. Jo he tingut en els cursos alumnes que em diuen és que no tinc gens de força. I doncs no et preocupes que t'ensenyaré a alçar pedrots grans en trampa. Claro. També n'hi ha tècniques per alçar pedrots grans sense deslomar-te, ja no perquè tingues o no tingues força, sinó perquè també n'hi ha que cuidar-se un poc la salut. Però bueno, n'hi ha poques dones. Jo crec que és per això, perquè està molt masculinitzat i de fet n'hi ha dones que venen als cursos que em diuen jo volia apuntar-me però pensava que no podia, que era soles per homes. Estem encara un poc en aquesta mentalitat de que no és possible. Per això volia desmuntar-ho, no? Sí que és possible, evidentment, i n'hi ha moltes dones que se li dona molt bé perquè no sol és força el que fa falta, sí, fa falta també molta vista, molta sensibilitat, molta mesura. Jo els ho dia, n'hi ha moments que tens que anar a saco en el pico, en el martell, en el mall, el que siga, i n'hi ha moments que és treball d'arqueòleg, saps? De quan t'arrimes al costat que encara que no ha caigut i t'has d'anar aplicant, ho has de fer en cuidadet, no? Saps? N'hi ha faenetes que és més delicat. Entonces, al final, no n'hi ha quasi dones, que és una llàstima. Estic jo només en el gremi, en els gremis de Catalunya i de les Illes no tenen, crec que, ninguna. Però, bueno, esperem que vagin animant-se les noves generacions. Que s'anime alguna. A veure, no estaria mal, al final... Són benvingudes. Moltes voltes, una de les coses que em va fer animar-me a fer este podcast i anar mostrant tot el que se fa és desmentir un poquet el bulo ixe o la, com si diguem, el que ens han clavat tota la vida de dir l'agricultura és un ofici pesat i tens que estar ahí no sé què. Per exemple, ara estem parlant dels marxes també que és un ofici molt pesat i al final dic, mira, l'agricultura, jo ahir estava treballant a les 2 del migdia, feia 42 graus fora i jo estava 24 dins del tractor. Era un aire condicionat enxufat. Així, alçar pedres, home, evidentment és que tindré algo de força, però collons, jo vaig al gimnàs tots els dies i ni a xico gran m'ho costa calçar més que jo. Per què? Pues perquè tens una tècnica, vas treballant i poquet a poquet també vas agarrant més força i més experiència i un poc desmentir d'això que ens han clavat, de que n'hi ha oficis que no poden fer altres persones que no siguin homes, en aquest cas, o altres oficis que només poden fer dones perquè són més delicades o perquè tenen més gràcia que nosaltres, que sí que és veritat que jo ho he dit moltes voltes, per fer una paret d'estes que tingui gràcia per col·locar les pedres. Entonces al final, pues, un poquet una idea de fer això era desmentir totes aquestes coses i que la gent s'animara també, si podem al final, després de veure este podcast, que dos persones s'interessen per fer marxes, algo haurem tret de tot això, crec jo. I ja més o menys per anar finalitzant, com t'agradaria a tu que quan un xiquet d'ací 50 anys que tinga 10-12 anys i correga per ací, vega això i encara estigui així, com t'agradaria que veguera este ofici o estes parets o estes pedres així col·locades? Quina visió t'agradaria a tu que tinguera
i ser xiquet de 10 o 12 anys corretejant per així i que vega això i que ho admire. Pues això és com una volta que vaig anar a Penyagolosa a fer una espècie de sessió així per ensenyar-los als xiquets i anàvem per allà, es explicava les casetes i feien, de moment, pla, se'ls canviava la cara i feien ostres, això ho fer amb abuelo, saps? Eixa admiració és el que em molaria que tingueren, de reconeixement, saps? Quan tu coneixes el valor que tenen aquestes coses, siguin perquè les feia abuelo, siguin perquè saps de què va el rotllo, la feina que n'hi ha darrere i tot això, ho poses en valor i ho admires, o sigui, ho veus en respecte, ho mires en respecte. No ho veus com que ni ho mires, saps? Que és el que passa ara. Entonces sí, m'agradaria molt que els xiquets i les xiquetes del futur vegeren això i entengueren que té una funció, conegueren gent que ho fa i ho repara i que segueix fent-se. I ho vegeren com normal, saps? Com el que, jo què sé, veu una bicicleta i la reconeix. Al final, el que quan ho vegues això no vegues ahí 4 pedres amuntonades, sinó que vegues que gràcies a això pues, no se n'ha anat tota la terra del bancal, s'han pogut cultivar oliveres, poden disfrutar d'això oli tan bo que se fa en tots els pobles que tenen estos marges i estos cultius i un poc pues, intentar que no es perga i mantindre això en un futur, perquè si no al final pues, tot serà formigó, parets caigudes i a més recorde que no fa molt, este hivern, en Catalunya mateixa i en les vies del tren va caure alguna paret d'estes que va tindre que parar tota la red ferroviària perquè eren blocs de formigó ficats, havia plogut a muntó i directament s'havien caigut. Sí que veien algunes autopistes que quan fan blocs de formigó fiquen tubets per fer drenatges, però que més fàcil seria que fer una paret d'estes en comptes de blau de formigó per a que drene naturalment i no... De fet es fa, les murs d'escollera que veus al costat de la Set, per exemple. Sí. Hi ha un munt de pedra d'escollera que es diu que és pedra enorme, entonces van les màquines i ho col·loquen, per això és pedra en sec, també. Seria curiós si t'arrimares un poquet a la zona de Sueca, del Parc Natural de l'Albufera, perquè la majoria de sèquies que tenim allí o de grans canals, tots estan fets en pedra d'escollera, que diguem nosaltres, perquè una que estem dins d'un parc natural i no té massa trellat utilitzar formigó i altra que per allà estem tot rodats d'aulla. El més fàcil per a que drenen els camps i no se'n vagi de tota l'àvia que passa per els camps d'arròs tots els dies és fer totes les sèquies de pedra d'escollera i una vegada a l'any passar una retro i netejar un poquet el fondo. I el mateix fan l'utilitza per a empastar-lo per allí i que n'hi algo també de brossa i de biodiversitat per allí per als marges ixos i no deixa de ser, conforme estàs dient tu, no havia caigut jo que és pedra seca també. Sí, i a més és que és una cosa que està com cada volta més normalitzada. N'hi ha un llibre i tot una guia del Ministeri per explicar com s'ha de fer, la inclinació que ha de tindre i tot. I a més cada volta ho fan més perquè realment ni siquiera és molt car, saps? És que... Ven la màquina i va amuntonant, uno digue ni on té que ficar-les, l'altre va amuntonant, perquè sí que és veritat que són cudols d'estos. Veus, això tampoc podria alçar-ho qualsevol home. No, això màquina és màquina, perquè no deixa de ser això, pedra d'escollera de la que tota la vida s'ha utilitzat, per exemple, allà a l'Albufera, per a fer les eixides, les eixides que té l'Albufera al mar, que fan el mur de pedra per a poder canalitzar un poc aquesta aigua i que no se n'isca arreu. El nom del llibre, per a que la gent que pugui estar interessada, que el busque. El llibre es diu La lliçó de la pedra. La lliçó de la pedra, d'Ivana Ponsoda. Sí. Pues moltes gràcies per haver-nos dedicat este ratet de temps. A vosaltres. Continuarem intentant donar veu un poquet a lo que és tot el que ens envolta, no només als cultius, sinó també a tot el que va relacionat en aquests cultius, com per exemple els marges. I ara sí m'on anem a Cocentaina perquè Marina mos té que contar el rebost del mes de juliol, a veure què tenim que mitjar i què no, que la gent fa falta un poquet que... Avui tenim mercat. Sí, de fet m'on anem ara al mercat, perquè tenia que portar-li una cosa, però aprofitant que estem ahí en la pareta, mos contarà tot el que té. I així a veure si podem anar conscienciant un poc més a la gent de que cada temporada té la seva fruita, la seva hortalissa i la seva verdura, i si no m'ho neixim d'ahir, tots anirem millor. Sí, estaria bé. Moltes gràcies. A vosaltres. Passa l'hivern i no aconseguisc esborrar del record alguns dels Marina. Marina. Què
Què passa, Nando, que m'has pillat acabant de collir? Sí, és clar, és que com ara estem, el que vaig dir l'altre dia, que estem tots en tanta faena i això, que quadrar sempre costa, pues, per lo menos, Sí. mentre estàs així, pues, parem un momentet Una miqueta, sí. i me contes. Que la gent En estarà l'estiu. ja en ganes de segur que alguna hortalissa o alguna fruta se'ls escapa i per nosaltres recalcar el que podem fer, a veure... Sí, la veritat que mentre estava pensant, distingir la fruta de la verdura, això és algo que mos deixa tots a quadros. Jo estava pensant perquè dic que veurem per on és avui. Sí, perquè, per exemple, la tomaca. Què diries que és la tomaca? La tomaca és la verdura estrella de l'estiu. Verdura. Pues, això crec que estarem parlant ja un dia perquè és curiós, no? Que tots pensem que tot el que se cultiva en terra, com si diguérem, és hortalissa i per què no? Claro, no. És veritat que dir hortalissa ho englobem una miqueta tot, però sí que és veritat que en general li diem verdura a tot i realment, per exemple, la tomaca és una fruta. El pepino també és una fruta. I quines serien així aquest estiu El patró. El patró de lo que li podem dir fruta en comptes d'hortalissa? Pues tot el que tinga llavor dins, que es reproduïsca a través d'una llavor, és fruita. Clar, perquè si la gent no ho sap, nosaltres les tomaques, normalment, si tu t'aguardes la llavor d'un any per altre, t'aguardes les pepites de dins. Entonces, per plantar-ho després l'any següent. Sí, bueno, depèn si la compres del súper igual no tens res, perquè entre que són híbrids i que les cullen més verdetes que maduretes, pues igual no tens res. Clar, però si compren de proximitat i van als mercadets i tiren realment de lo que és una bona tomaca, això sí que se poden guardar. Sí, claro, i guardes la llavor, tant d'això, de vergina, de pepino, de tot el que està ara de temporada. I entonces, ara mateix, per exemple, si jo vaig el dijous que ve a Cocentaina al mercat, a la pareta teva a comprar, a omplir el rebost, què podria trobar ara que estem ja a mitjans de juliol, quasi acabant ja? Pues en la majoria de zones acabant ja la seva tendra, això ja acabant, i entonces ja comencem en la seca o la semiseca, la queradilla també, que ja estan a tope, continuen collint a tope per tots els puestos, i després ja començaríem en les cosetes més golosetes, no? En la tomaca, el pepino, el pebre italià o el pebre de pericana en la nostra zona, que també enrastrem i queda superbo. N'hi ha que recordar a la gent que pebre vosaltres li digueu a lo que jo li dic pimintó, però clar, és que l'altre dia vaig estar mirant un mapa i és curiós perquè igual n'hi ha 27 maneres diferents de dir-li al pimintó pebre i altres Sí, tio, possiblement és la paraula més diversa, no?, dins dels productes. Crec que sí, perquè en el mapa així ja t'he dit que igual... Jo li dic batxoca. També tu li dius batxoca, o sigui... Sí, el que passa és que s'adaptem i al final li dic pebre perquè em pense que és el que tots coneixem, perquè a voltes dic batxoca i diuen, què? Claro, per mi un pebre és una altra cosa, i una batxoca també, que batxoqueta és el que li fiquem a la paella. Batxoqueta, és diferent, sí. Que això també està començant, la batxoqueta... Que molts li diuen tabella també, però nosaltres li diem... Com has dit? Tabella. Tabella. La part de l'hortonal sobretot, crec recordar. Xulíssim. Sí. Bueno, però això, la batxoqueta també està començant, per fer els bollidets i superbons. Què més? La vergina. Vergina. El pebre ja l'hem dit. I després de fruita també tenim, o sigui, això també és fruita, però després de fruita d'os també tenim moltíssim. Ara, doncs, l'ambergina, la bresquilla, tot el ciruelo, la pruna, tot el paraguayo, tot està en pleno jolgorio. Cireres encara queden? No. O ja estaran acabant-se, no? En zones de més altitud sí que queda algo. Per exemple, nosaltres en la Serra de l'Aitana sí que n'hi ha algun productor que encara està acabant allí, però ja poquiu, queda poquet. I després també la picota, que és el més últim. La picota sí que no sé el que és. La picota, doncs tampoc no sé definir molt, ho haurem d'investigar, però és la que es cull, és la més tardana, i és la que es cull sense ravet. O sigui, la picota és una varietat de cirera, també? Sí, podríem dir que és una varietat. I això seria algo paregut a tot el tema dels aràndanos i tot això, tots els frutos rojos que n'hi ha que s'estan collint encara en el nord d'Espanya, o inclús crec que en el Vall del Jerte algo queda per allí? Sí. Seria algo crec que no és paregut, però bueno, això també ho incloem. Sí, me refereix a que se cull sense ramilles ni res i van caixetes directament, com si foren pipes. Sí, això és com la cirera, però que es cull sense no m'he el nom. Sense el ravet. Sí. I ara, el curiós és això, perquè jo volia preguntar-te que tu estàs collint avui daxa, però jo, la daxa que conec, és la que se cull en una segadora com si fos la de l'arròs,
I en aquesta segada de l'arròs el que fa és collir la panolla i directament la desgrana i ateix la dacsa a trossets, però esta no és la mateixa. Esta no és la mateixa, esta a més és blanca. És A veure com se pela això. Sí. Ah, mira. Esta no és groga com la que acostumem a veure en un passeig de vora mar que torren i té mitges a morredor. No, esta és blanca i de normal la collim tendra perquè allí en Cocentaina, en el que és la zona del Comtat i l'Alcoià, la consumim tendreta, tallaeta i fregideta en oli. O sigui, és un tipus de varietat que feu exclusivament la gent del Comtat i la zona de l'Alcoià i tot això. Sí, antigament es gastava més per als animals, deixar granar, però bueno, ahí la groga també serviria, la dacsa. Sí, claro. Sí. Molta se gasta per porcs i per alimentació animal. Però esta per tendre, pues, hem anat fent això, que ja vos contaré algun dia la historieta de tot això, de la nostra zona, però sí, la tallem en tendre i tot separant el que és la fusta del gra i ho fregim, així saltejat en oli d'oliva i queda estupendo. I això és el que se diuen els tostons típics de la vostra zona. Els tostons, sí. De la zona dels socarrats. Sí, que així també és socarrats, sí. Sí, no, Xàtiva i Cocentaina comparteixen desgraciadament ixe mal nom. Entonces, ostres, mos han deixat el millor de tots. Quin? Bé, època de meló, fresquet... Ostres, de veres. De tirar-lo dins dels safareig mentre estem fumant aquest xale. Que bo, sí. Meló roig, meló d'Alger, meló tot l'any... I en la teva zona ja n'hi haurà l'estrella de per lo menos d'un tinient, que és d'on és... Ah, sí, sí. D'on és, el meló d'or. Sí, el meló d'or, que bo. El de secà, que ja queda poca gent que... El que es fa per guardar, que bo. El meló de penjar, que me recordo una vegada que m'ensenyaven una foto que estava tot un techo ple de meló, hi havia 150 melons i dic, faenon, patinen tot l'any. Sí, i a més quan ell reposa, no? Que dolcet i que bo està. Que jo fa molt Casemir, que segurament el coneixeràs. I entonces, vale, meló, tal, hortalisses... I una altra cosa que m'ha deixat és, que això també és molt curiós, ara que estem dient els melons, la carabassa. Claro. La carabassa que hi ha en moltes zones càlides que ja estan començant a collir, però no t'ho pergues, que m'ha deixat un cosit germà de la carabassa que el consumim com a pepino, l'alficòs. L'alficòs és un cosit germà de la carabassa? És una carabassa. Però si és allargat i és com si fos un pepino. Pues és una carabassa. Igual que la carabassa esta que gastem la lufa, que gastem per ensabonar-se, com una esponja, pues també és una carabassa. I l'alficòs, com has dit per la forma de la lufa és molt pareguda a l'alficòs. Cosa curiosa. Sí. Pues, bé, jo crec que hem fet un repasset a tot el que podem mitjar ara de cara a juliol i agost. Suposo que en agost també canviarà i entrarà alguna altra coseta nova. S'han acabat ja els nísperos, s'han acabat les cireres conforme hem dit, així que ara ja toca canviar a cirera, a ciruelo... a cirera dic jo. Al ciruelo i a tota la fruta d'os que és tan típica per la zona de la Vall d'Albaida i la zona de la Ribera Alta, i a veure si donem una espenteta a aquests cultius, perquè també poquet a poquet, com són tan manuals, van perdent-se. Sí, la veritat que fa llàstima perquè n'hi ha alguns trossos que, sobretot en l'Ambercoc i tot això, veus molts camps abandonats i no teníem que deixar perdre aquestes varietats tampoc. Però a mi l'Ambercoc és una de les frutes d'estiu que més m'agrada, que me les menjo com si foren pipes, igual que les cireres. I a més costa menys perquè total és rentar-lo un poquet i a morredor vas menjant. Sí, és un goig. Però bé, una cosa que sí que dura tot l'any és la llima. Té raó, és veritat. Que en el cítric sí que, òbviament, hi ha caput. Per favor, no compreu taronges ara. No compreu taronges de Sud-àfrica ara, ni pomelos tampoc, perquè pomelos també té un cicle molt llarg, però ara ja tampoc ne queden. Però, sin embargo, llimes, sí. Sí, la llima sol estar en l'arbre, vas fent collites, no? Sí, jo tinc una llimera d'aixes que dona llimes tot l'any, que sí que és veritat que no és igual quan te la mitges en hivern que en estiu, però al final sí que n'hi ha llimes. Però, desgraciadament, l'altre dia vaig estar pegant una volteta per un supermercat per veure com estava l'assunt, i hi ha en tots els supermercats llimes de Sud-àfrica, de Zàmbia i de tots els puestos de per ahí, així que si volem mantenir el cultiu autòcton, el que tenim que fer és mirar bé les etiquetes, com sempre diguem, comprar de proximitat sobretot als productors i a la gent que està en el territori, i que és al final el que manté, i sobretot ara, doncs mira, desgraciadament estem veient que hi ha incendis forestals dia sí, dia també, i està mitja Castelló i mitja Catalunya en flames, i una manera de mantenir que diuen sempre és que hi ha que tirar cabres, ovelles, doncs deixeu de comprar carn de processar dels supermercats i anem a les carnisseries, que normalment tenen un poc més de mirament en aquestes coses, perquè si no
acabarem destruint tot i això ja és impossible parar. Sí, sí, sí.